motius per a la dimissió de Bataller s'estan acumulant. En primer lloc, tenim la seva imputació per haver concedit a dit contractes trossejats a la trama Gürtel, que ell mateixa va signar com a subsecretari, i un alcalde no pot pretendre dir que no sabia el que firmava, perquè en aquest cas seria un incompetent, ni tampoc és vàlid que diga que li ordenaven superiors. El Bigotes era el màxim responsable de la trama Gürtel al País Valencià i una secretària de Bataller, quan era subsecretari de Sanitat, ha afirmat que Bataller es va reunir amb el Bigotes. El que exigim saber és si aquesta reunió es va produir i quins temes va tractar en ell. Si ell només es dedicava a signar el que altres li deien, no té cap sentit que es fes aquesta reunió, i si es va fer una o més vegades implicaria que Bataller ha mentit, el qual seria un motiu més per demanar la seva dimissió. Bataller no pot continuar callant i dient que ell no té res a veure amb res d'això i que va actuar conforme a la llei, quan és completament evident que els contractes estan trossejats, que es va signar ell, i el que volem és que assumisca la seva responsabilitat, que demane disculpes i que presente la seva dimissió.